Farem un petit viatge de relaxació i de consciència del nostre cos. Només seieu a la punta de la cadira, l'esquena dreta, les mans sobre les cuixes, tanqueu els ulls i relaxeu-vos. Intenteu que tots els músculs del cos estiguin en repòs, descansats. Sentiu com pesen. I deixeu-vos guiar per la meva veu en aquest viatge. Cada cop que pronunciï el nom d'una part del cos, el repetiu mentalment i preneu consciència d'aquesta part del cos. Només noteu-la, com si estiguéssiu mirant-la mentalment, amb la imaginació. Penseu-hi, noteu-la. La ment ha de saltar ràpidament d'un lloc a un altre. Si durant l'exercici us ve alguna idea externa, simplement la noteu i la deixeu anar per tornar a focalitzar la ment en el vostre cos. Començarem per la mà dreta, pel polze, és a dir, pel dit gros. Comencem. Polze de la mà dreta, índex, dit del mig, anular, dit petit de la mà dreta, palmell. Preneu consciència del palmell de la mà dreta. I ara anem pujant. Canell, colze, espatlla, aixella. Ara baixarem pel costat dret, pel flanc dret, i prendrem consciència de la part dreta de la cintura, maluc dret, cuixa dreta, genoll, tou de la cama, turmell, planta del peu, taló, dit gros del peu, segon dit, tercer dit, quart dit, cinquè. Ara anirem al costat esquerre. Comencem per la mà. Polze de la mà esquerra, índex, dit del mig, anular, dit petit de la mà esquerra, palmell. Concentrem-nos en el palmell de la mà esquerra. Canell, colze, espatlla, aixella. I ara baixant pel costat esquerre, pel flanc esquerre. Prenem consciència de la part esquerra de la cintura i anem baixant. Maluc esquerre, cuixa esquerra, genoll, tou de la cama, turmell, planta del peu, taló, dit gros del peu, segon dit, tercer dit, quart dit, cinquè. Ara anirem a la part de darrere del cos. Espatlla dreta, espatlla esquerra. Omòplat dret, omòplat esquerre. Anca dreta, anca esquerra. Columna vertebral. Visualitzem mentalment tota la columna i tota l'esquena. I pujarem fins dalt de tot el cap. Dalt de tot el cap, on tenim els cabells. I anem baixant. Front, cella dreta, cella esquerra. Espai entre les dues celles. Ull dret, ull esquerre. Espai entre els dos ulls. Orella dreta, orella esquerra. Galta dreta, galta esquerra. Nas, punta del nas. Llavi superior, llavi inferior, barbeta. Coll, clavícula dreta, clavícula esquerra. Pit dret, pit esquerre, mig del pit. Melic, ventre, baix ventre. Tota la cama dreta, tota la cama esquerra, les dues cames alhora. Tota l'esquena, tot el front, tot el cap. Ara prendrem consciència de cadascuna de les grans zones del cos. Les dues cames, els dos braços, tota l'esquena, la part de davant del cos, la part de darrere del cos, tot el cap, tot junt, tot el cos, tot el cos, tot el cos. Quedem-nos ben desperts, ben conscients, plenament conscients de tot el cos. I ara
Notem el contacte del nostre cos amb el terra, amb el lloc on estem asseguts, amb els talons. Prenem consciència de com pesa el nostre cos i dels punts de contacte amb la terra que té en aquest moment. Comptem enrere des de 10 fins a 1. Inspiro 10, expiro 10. Inspiro 9, expiro 9. I continuem al nostre ritme. Hem estat respirant conscientment, notant l'aire com entrava als pulmons, com tornava a sortir. Quan arribem a l'1, prenem consciència de l'estat de relaxació, de plena consciència de l'aquí i l'ara que teniu en aquest moment. Heu deixat enrere per un moment les preocupacions, els problemes, l'ansietat, les pors, i ara una sensació de benestar recorre el vostre cos. A poc comenceu a moure els dits de les mans, a poc, dels peus, imperceptiblement, i a poc aneu reprenent el moviment tranquil·lament, suaument. Finalment, al vostre ritme, obriu els ulls i procureu que aquesta sensació de calma, de pau, de tranquil·litat, de consciència es mantingui durant tota l'estona.